Dale, Rosa. Bon dia. No, 3, 2, 1, tal. A veure... És que Ostres, ja ni me'n recorda. Bueno... Vinga, va. 3, 2, 1... Bon dia. Bones tardes. I bona vesprada, gentada. Mem, Roseta, Digues. jo necessito anar a fer una cervesa després de la universitat. Jo no puc més, no puc estar ficada més dins la biblioteca. Jo, mira, saps què? Estudio una horeta més i ja te dic coses. Dale. Vida, Bueno, Roseta, un dia més aquí. ha passat temps. Ha passat molt de temps. I de què venim a xerrar avui? De UIP. Som UIP. Som UIP. Bueno, cal mencionar, abans de tot, que... Ho dic jo. Sí, Demanar perdó perquè hem estat com a mig any, hem estat. que no hem estat directament. He estat d'Erasmus a Alemanya i... Com podeu imaginar, pues, gravar se mos ha fet un poc complicat, però bueno, Està complicat, però bé, som aquí. tornem aquí. Mos van dir moltes coses, Erasmus, però tornem aquí i... I amb moltes ganes. Moltes ganes. Mirarem si podem fer-ho un poc més regular. Sí, menys si poden venir Exacte. més sovint. I això era el missatge que volíem donar, que estem de tornada. Que hem estat, ja m'han dit, i quan heu tornat a gravar? M'han dit, així. És que, som Per Nadal, literal, per Nadal. La gent me deia, com si fóssim aquí, Però bé, la vaig de la base. content de rebre aquests missatges, Sí, també. jo també, m'ha agradat, està xulo. Està molt bé, saber que la gent t'apoya i tot això. T'apoya, te fa costat, perdoneu-me, lingüistes. Aquí no xerram molt bé, però bé, ho intentam. Si faig qualque castellanada més de lo normal, jo aviso. Exacte. Intentant no fer, no? Però bé. Per final, tenc una llista de castellanades que de per... Per ser Erasmus, vinga, va. Després mos ho mostres. Després vos ho he de dir. Vinga, va. Mem, som UIP, Roseta. Som UIP. Per som sort o UIP. per desgràcia, jo crec que més el segon que el primer. I ja fa 4 anys que som UIP. Ja fa 4 anys, Uau. Però no te passa que fa 4 anys i pareix que no arribes al final? Ja me sobra tant aquest darrer any. Me sobra tant. No sé tu, però Pues- bé, tu faràs més anys. Pues qui no ho sabeu, una rosa tant el darrer any i jo encara me'n queda un. Bueno, jo, en teoria. A veure, la sí. pràctica, no sé darrer. Però bé, poc a poc i tira, i Ja te diran coses els professors, no? ja me diran coses. I deia això mateix. Sí. Mem, nosaltres venim aquí avui a xerrar un poquet de l'experiència universitària en general, de tot el que és per nosaltres. Abans de començar, crec que he de dir una cosa. Mentre na Rosa i jo estiguem estudiant a la UIP, que quedi clar que la UIP serà la millor universitat d'Europa. Això sí, Això per davant, clarament. Mentre No. nosaltres hi siguem. No volem que qualque professor mos vegi i mos baixi nota, ni res. Ai, O sigui, val més que no. ja queda dit. Jo me vaig en un punt i ja no hi som. És Nen, a partir d'aquí, començam a xerrar un poquet de l'experiència universitària en general. Jo he de dir que és molt diferent de lo que m'havien dit. Buah. Hombre, és que... Home, és que... creixem mirant pel·lícules tipo High School Musical, tipo Glee, tipo, jo què sé. Jo és que dues idea de típica pel·lícula americana que hi ha els quarterbacks de futbol americà, literal. I les animadores. tal qual. Bueno, per això és de l'institut. Però després, la universitat és que no té res a veure, tio. Res. O sigui, jo pensava almenys que hi hauria un poquet de vida universitari, la gent quedaria allà, faria coses... Clar, el que te diuen sempre, buah, festes universitàries, no sé què. Zero. Bueno, Bé, zero no, però biofestes. Que val la pena, val la pena. Jo no he anat mai. Jo he anat a una. Té mala experiència, però he anat a una. Tio, heavy, que faci 4 anys que anàvem a la universitat. És que venen entrades
Tia, Que l'E8 hi ha una coa que arriba a l'altre calla, edifici. que a les 6 de matí hi ha gent allà. Què dius? Juro que hi ha gent allà comprant entrades com a... Amor, jo O sigui, no tinc tantes ganes. Oh. Una festa, a veure que estan molt bé les biofestes, tots són estudiants... Bé, tots no, però són estudiants... Vale, molt bé. Tanta expectació... Estan bé les biofestes. Però tant... O sigui, per què m'ho entenguem? Per jo no és com una encimada de porreres. Que va, no té Així de res a clar. veure amb una verbena. Exactament. Ja ho dic això i no he anat mai a una biofesta, però bé, no sé. Me dóna la sensació de que allà només hi van palmesanos i gent alrededor, saps? No sé. Sí, o sigui, no tot, però tenen gran part. És que coses com són. els fan en el gremi, no? És vera? Sí, i el gremi... Però és que també no hi ha massa Per millors anar per fer festes És aquí. Però és que per anar al gremi ja has d'agafar cotxe i ja... Ja no pot veure, I, clar, com són responsables des d'aquí, malament de vegades no ho compliquen. Sí, bueno, això. O sigui, molt diferent de les pel·lícules americanes. sí. També és... I això que quan vam fer les xerrades de la universitat, no sé si te'n recordes, jo me'n recordo una xerrada que me'n van dir la universitat ha apostat per l'estil d'universitat americana, que és un campus, tot això, i jo vaig dir, bo, pel·li americana. Jo m'imaginava, hi ha un campus esport, que les instal·lacions estan molt bé, No he anat mai, però sí. i jo, quan hi havia un camp de futbol, deia, bo, aquí hi ha unes petxangues que farà por. Hi ha gent que hi va, però molt poca. Però és que, bé, jo per jo, és que no És estic que- acostumat a haver de pagar per emplear un camp de futbol. És que això, ja has d'anar i has d'anar a posta, i si has d'anar a posta, has de pagar. Sí, no, massa. Però això, molt diferent. I no només en l'aspecte jo crec que també en la vida extra universitària, o sigui, de fora de la universitat. Jo tenia la imatge de que seria molt quedar amb gent, Sí. i me n'he donat compte que o ets de Palma, O vius a Palma. o vius a Palma, o no quedes amb ningú. Sí, perquè jo m'he donat compte... Ja he viscut 3 anys a Palma i sí que aquests 3 anys... És a dir, viure amb amics i això està de puta mare i pues, pots fer el que vulguis. I vulguis o no, hi ha aquesta vida universitària que te conten que m'hi desapareix. Però ara sí que aquest any estic aquí a Porreres i vaig i venc, com que és això. No tens aquest sentiment de vida universitari, de quedar amb gent i no sé què. Perquè Claro, és que no quedes allà, per començar. és que això ja és allà, saps? Exacte. I el fet de... no sé si la teva carrera, a la nostra se nota un poc el tema de part forana, Palma. O sigui, els de la part forana se fan els seus de la part forana i els de Palma se fan com a més els seus de Palma. Sí, això sí. El que és que la meva carrera, la gent de Palma, diria que és de les afores de Palma, tipus no és Vale. de Palma. Ok. Saps? Sí. Per tant, ja no és aquest. Però sí que és veritat que Llonguet. he notat com aquests dos grups. Sí, però això sí. Una altra cosa que val la pena mencionar, almenys fer una pinzellada, és en els professors de la universitat, no ho trobes? Sí. N'hi ha qualque cosa que vulguis dir així en especial, professor? Ara, és que l'únic que em ven al cap és que jo deu fer 2 setmanes em van enviar la foto de Sorla. No sé si tu l'has fet o no. Ja l'has feta? Sí. Rosa, per favor, l'he de veure. Bueno, no surt de la millor, però ja vaig dir, és igual. Però me van enviar la foto de Sorla i cap professor s'apareix. Tipo, són fotos de l'any de fa 20 anys. I és com... Me diràs que no han pogut renovar Sorla. T'ho juro. Ja, és que tots, se'ls hi ha passat 20 anys per davant. És com... Mirava la foto i dic, qui és aquesta? I veig el nom i no... I veus qualque professor i dius, ostres, però si aquest tenia pèl? Literal. O gent que ara és blanca, saps? En plan, ja no... Ja com a... Que heavy. És que el primer, ara que el professor m'ha dit, és la foto de Sorla. Heavy, molt heavy. Jo ja tenim cas, t'ho diré l'any que ve. Un pot de sort. Ah, claro, és que ja no penso que tu fas el doble grau. Però bueno, un anyet. Tu m'ho vas contant les experiències? Jo bé, l'any que ve també hi seré, avui, però sí que... Bueno. Seguríssim. Claro. Bueno, sí.
Bé. L'any que ve i l'altre, i, hombre, màster, Ah, Rosa, m'havies assustat ara, hombre... Jo de, ostres, És que això és un bucle. de la web, és com el TikTok. Saps quan te entres, però mai saps quan sortiràs. O sigui, Molt bona referència. tu ja vas fent i tira milles, com aquell qui Em diu. veure si jo. Però bueno, jo sí que tinc una... En la universitat m'he trobat com amb molt de professors diferents. M'he trobat... Jo els classificaria, crec, en 3 tipus de professors. Mam, Fora que si ningú se m'ofengui, uns són els professors del sector professional, que són els professors que tenen la seva empresa muntada. Jo que també estudiant Sí. empresarials i això. clar. Tenen l'empresa muntada, fan feina a l'empresa en el dia a dia i venen a la universitat com a hobby, o sigui, per ensenyar, per tot això. Després, els professors, jo els dic, els professors lectius, que són els professors que han estudiat per ser professors d'universitat, volen ser professors d'universitat i se dediquen a llegir PowerPoints. Ja són aquest segon tipus de professor lectiu. Sí, sí. I després hi ha com un calaix de sastre per allà al mig, que jo els hi dic els profes alternatius. Perquè tota universitat, tota carrera, té mínim a l'any un profe alternatiu. Però, tipo, Tipo, nosaltres ara en tenim un que les 3 primeres classes que hem fet aquest semestre ha estat mirar vídeos de publicitat d'aerolínies i d'hotels. lol. Va, jo també en tinc un així. Literalment, és que no sé de què va l'assignatura. No, Jo en tinc un així, tio. però a la vegada s'agraeix que dius Bueno, un pot de gràcies. descans, un pot de Exacte. descans a llegir PowerPoints amb un fons blau i les lletres grogues, o Sí, és que jo és que també tenc les catedràtiques, tipo, n'hi ha una molt coneguda a Porreres, però jo no la tenc, però és tipo això, i per tant, tot el que elles fan és ho ha de llegir, ho ha d'estudiar i entre examen. Per tant, ha de llegir tots els seus articles, tot el que han escrit i tot el seu. Perquè, clarament, ho han fet elles. ho han fet elles i no val res més. Pues això. Xerrant d'això, tinc una professora 2024, jo prenc apunts en la portàtil, faig més via que prendre-los a mà. Si són contes i tot això, sí que es veurà que sempre a mà, però quan és teoria pura i dura, escrius en l'ordenador i punto. Tenim una professora que entre classe, saps, la típica enrotllada, que a damunt classe en anglès, amb internacionals, enrotllada, no sé què, tot superguai, mos prepara una presentació de 40 diapositives i a les 2 darreres resulta que hi ha una normativa a la web que no pots emplear el portàtil a classe. No és vera. T'ho juro. La pots cercar ara mateix, si vols, Teu collons. Mos posa, Perdó. segons... És que m'ha sortit de dir. Tal qual, mos posa en aquella diapositiva segons la normativa tal, no se permeten els usos dels telèfons mòbils i nosaltres, bueno, mira, ok, vale, els apagarem, els tenim a la motxilla, podem estar una hora fora de telèfon, però és que tampoc fora ordenador. I en aquell moment tot me van com a començar a mirar, a col·lapsar, i nosaltres teníem una d'Erasmus darrere, que era de Suïssa, saps? I experiència personal, faig un break. Quan venen Erasmus a Espanya, a Mallorca, nosaltres mos feim. O sigui, els hi demanen coses, demanant de bon son, un pot tot. A jo no me van demanar res. O sigui, vaig xerrar en 2-3 alemanys comptats. Joder. Però bueno, això, perdoneu, tancant parèntesis, vam xerrant un poquet i mos diu, però aquesta metodologia és la que s'emplea aquí. I nosaltres la miram amb una cara amb una poker face de dir, no, és que nosaltres en això no ho havíem vist mai. No. Però això està mal actualitzat o és impossible. Jo, totes les meves classes van per ordenador. I la nostra, o sigui, és que, per començar, és el més còmode Vamos. i jo almenys me dono menys temps escriure en l'ordenador que escriure a mà. Sí. I no te perds tantes coses. Exacte. O sigui, a mà te perds paraules i tal. També he de És dir impossible. que he perdut un poc el romanticisme d'escriure a mà. Jo estudio escrivint a mà. Jo, quan estudiï sí, però
me n'he donat compte que he perdut facultats. Ja tenc una lletra més. Sí. Comparat amb quan fes ESO, que fes lletra redoneta... Sí. Que, si I sobretot tu tens la lletra superredona. ja super redona. O sigui, jo parec que tens la lletra d'aquesta persona que té 20 subratlladors. Jo som la persona de 20 Tu ets subratlladors. la persona de 20 subratlladors. Mira, el yin i el yang. Sí, tio. Però bueno. Gràcies, Mariona. De res, Mariona. No, ella me va incitar a utilitzar Pues, subratlladors. quan entes en aquest món no ha sortit No, literal. No, és que un subratllador per una definició, si és un exemple d'un altre color... te puc dir la llegenda. Vinga, colors. És groc, coses generals. És rosa, coses específiques, tipo paraules importants, tipo puntum, una paraula. Verd, exemples. Sí? Blau, dates. Lila, llocs. I, quan he dit? Rosa, groc, lila, blau, verd. Me'n falta un. Taronja. És els noms de personatges. Mare santa. I te juro que va de mare. Perquè l'altre dia vaig fer un examen i tenia en ment la pàgina i va el color taronja colorets. i el color blau. I dic, buah, aquest blau era 1907. I, Uau. I ho va ser i vaig aprovar, amores. Vos recomano utilitzar aquest. Tots són maneres, no? Sí, sí. Pues ja està. Això per gràcia de la Mariona. Hem xerrat abans de que tu s'acabaves la carrera enguany. Bé, sí. Bé, o sigui, vale, perdona-me. Vale, sí. No vull, no, vale, ja està. Que veurem, però bé, Sí. no. Ara imagina't que tornes a ser la Rosa 2020 post-Covid, post-EBAU. Mm? Faries la mateixa carrera que ara? Sí. Segura? Sí. Aquí mateix? Sí. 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 No, és a dir, crec que he endivinat. Sí que hi va haver a primer vaig tenir el primer atac d'ansietat de la meva vida perquè vaig suspendre una assignatura quan jo mai havia suspès i clar, allò me va venir a damunt, no, la següent. Però sí que va ser a mesura d'anar fent, anar descobrint el món i tal, i vaig dir, joder, pues, és que jo realment això m'agrada. I no sé què faria si no fos això, saps? És el millor. O sigui, si n'has trobat una que t'agradi, això però sona a discurs de tio, eh? No, però... Si has trobat la carrera que t'agrada i tot això, un 10. Pues, jo ara, per exemple, me ve una persona i me diu faries la mateixa carrera? No ho sé. No. És que tampoc sé el que hi ha a les altres carreres, saps? Ja, No sé si potser m'estiraria més fer una educació infantil, per exemple. també. A veure, Saps? sí. M'empenedeix de fer el que he fet? No, això no. Però si me dius, ara, en la de monitors d'esplai i tot això, haguessis de tornar a triar una carrera, dic, és que no ho sé. Jo també, això, clarament ho he tingut dins el cap, tipus, és que, clar, nosaltres havent tocat esplai, pots dir, oi, si m'hagués ficat a educació primària, ja que sigui, saps? Clar, Que Que- hagués estat, saps? que després també dius, si en 3 hores cada 2 setmanes m'abasten, Clar, és que després penses això i dius... Exacte. Uau, vale. però, no sé, jo tinc aquesta sensació de que a la vegada pens, si no hagués triat la que he triat, quina hagués triat? És que també ho dic, vaig triar la que vaig triar per anar d'intercanvi a Cuba i no he anat, o sigui... Uau. Saps? T'ho juro, no sé si te'n recordes quan feien les reunions de la universitat que les feien online i tu te connectaves. Sí. Vale, me vaig connectar i no sé, jo turisme de rebota, o sigui, la meva idea és que jo volia fer alguna tipus economia o matemàtiques. Això era la meva idea. I vaig dir, buah, és que no sé què, estava un poc indecís i vaig dir, mira, tirarem parada, perquè era com el comodín, Clar, saps? El que vale, vale, i el que no, parada. sí, però ho dius tu, que bé, és igual. Bé, Però sí, és la carrera comodín de tothom. però jo era la carrera comodín, perquè era com Ho és. la que té més sortides, pots fer un poc cap aquí, un poc cap allà.
De repente me fico a la facultat de turisme i dic, és que no sé ni per què vaig anar a la reunió. O sigui, jo m'hi vaig ficar i vaig dir, mira, pues, mira que és el que diuen. Quarta, cinquena diapositiva, intercanvi a Cuba. T'ho juro, en aquell moment jo tenia un foil que anava apuntant totes les coses de cada carrera, com els pros i els contras. I vaig escriure en majúscula, viatge a Cuba. Vaig a ma mare i li dic, mamà, Faré turisme. sé el que faré. Perquè també vaig mirar protocol i no sé... O sigui, jo duo un cacao... El protocol és aquell que van trajeados. No, trajeados és direcció hotelera. Però protocol és d'això, per exemple, un acte en el Palau dels Congressos. Pot estar superxula aquesta carrera. Però quan me feien la xerrada, per començar era la privada. O sigui... Y cuando van a comenzar a decir, una persona que lo haga bien no tiene que aparecer su nombre y si aparece es que lo ha hecho mal, no sé què. O sigui, jo la responsabilitat m'agrada, però fins a un cert punt. Però ja va ser un poc too much. I vaig dir, no. O sigui, la meva experiència de triar carrera va ser veure Cuba, que no he anat, però en el final no m'he penedit d'haver-la feta, perquè he descobert un món que no havia pensat mai, Exacte. Pues mira, que és el món del turisme. ho hem de mirar d'aquesta manera. Tens qualque anècdota de tu roda a la universitat, així graciosa? Una que vengui en el cap és l'hora de triar optatives. Sí? Sí, a tercer, que és quan comença a triar optatives, almenys la meva carrera, pues vaig dir, bueno, no me triar optatives, i vaig triar una de la facultat de Geografia. Bueno! I dic, vale, és un altre edifici, jo no sé com la gent va en aquell edifici, perquè jo te juro que allà apareix una sala de... Això de les pel·lícules que entren davall, els morts i tal. Què dir? No. Sí, no, sí, és molt raro. Jo me sap greu si qualcú estudia geografia allà. Jo va ser aquesta sensació d'entrar en aquell edifici i dir... On estem? Tot tios, li dic hola, me pots ajudar? Me pots dir a on et saula de nou? I se queda mirant així. I jo, hola, me pots ajudar? Bueno! Bueno, res, entre la classe, un home, el professor, un home, calvo, gordito, güeres, jo trec l'ordenador, perquè, clar, fa 3 anys que faig, fa 3 anys que faig la carrera, i me poso a apuntar a la primera classe. Claro. I allò era una assignatura de primer de geografia. Per tant, tots eren enanos. I res, trec l'ordenador i el professor. Bé, que sapigueu que no és necessari que tregueu l'ordenador perquè jo no crec en aquestes coses. Si voleu agafar algo realment important a la setmana, no sé què, no sé quan. I vaig dir... Bueno, sabes quién pueda. Literal, i vaig dir, sí? Tanc l'ordenador, triqui, me piro. I me vaig anar. I no he tornat a trepitjar la facultat de geografia. Me vaig canviar d'assignatura i vaig fer una assignatura superxula d'història de l'art. Art figurativa és el món romà. Molt guapa. Recomendada. Recomanada. Recomanada. Vaig anar de viatge a Nàpols i tot. Toma allà. Sí, si vegéssiu, jo m'encanta quan penges les històries de viatges així... Ai, sabeu. De viatges així quan vas a museus i això. T'ho juro, m'encanta I veure-les. hem anat al museu junt, altres dos. Vàrem anar al museu d'art D'Eivissa. contemporani d'Eivissa, de dalt Vila. Guapíssim. Aquella sala, de dalt de tot, que hi havia l'escultura Sí. que era com de tela i això, me va agradar i a la vegada me va deixar un poquet a quadros. Perquè era com, o sigui, vàrem anar a una exposició d'un artista, una exposició temporal d'aquella... Sí, era temporal. No me'n recordo que s'anomia l'artista. Jo tampoc me sap greu, no som bona historiadora. Vàrem anar allà i com te posava una planta sencera, era d'aquell artista. Jo, digueu-me, incult, jo tenia la idea d'anar allà i començar a veure plan quadros penjats o escultures o el que sigui. Entram, si m'equivoc, m'ho dius, trobam com una espècie de... És que no vull que cap historiador se senti malament en la definició que diré ara. Sí, és normal. L'art contemporani
O I sigui, actual és difícil d'entendre i sobretot de gent que no està especialitzada en això, o sigui que tu, tranquil, digue'l. mos trobem com una espècie de pop, Mm, o no, sí, sí. fet de tela, penjant, i era una habitació. És que vosaltres ara no sabeu aquí on gravem ara, però com això de gros devia ser? Sí, era, Ah, sí? era grosset. Perquè us feu una idea, de gros, com ho dic de gros? És que, perquè la gent se pugui imaginar. No ho sé. Heu estat en el centre, Sí, i d'ahí, el centre de Porreres. més o menys una escultura que ocupava el centre, perquè us feu una idea de la grossa que era. Tota la sala. Exacte. Me va agradar, però. I se notava que hi havia moltes hores de feina darrere. Clarament, hombre, si tota la tela aquella cosida i tal. O sigui, i damunt eren teles diferents. Mm. Que com a, la sensació que em va donar jo era que a la vegada representaven com a diferents cultures del món. Toma ja. No sé, va ser la meva interpretació. Sí, mira'l la història de l'art ara. O sigui, són d'aquestes persones que quan se posa davant un quadre, el primer que diu és interessant. Però Oh, no m'agrada gens aquesta paraula, però vale, s'hi adapta. és el que me va aparèixer. No, jo d'aquests temes no controlo gaire. Hombre, molt difícil opinar d'una obra d'art quan no tens ni idea de l'autor ni res. Però està bé mirar-ho i dir, vale, no ho entenc, o vale, m'agrada, o vale, pues està. I doncs, Totes les opinions són vàlides Això- per això, o sigui... això era jo. I tu quina anècdota has tingut, que diries? De... Jo, una anècdota que he tingut així un poc dolenta, per a variar, és de quan vaig partir d'Erasmus, o sigui, te fan enviar tota la paperassa com a 5 mesos abans de partir. Envies tot revisen, tot aproven, un 10, les firmes i tot. Vale, bien. Me trobo jo a Alemanya. La qüestió, jo ja havia fet tots els tràmits que teòricament havia de fer, i ho poso entre cometes grosses a més, teòricament, i me canvien una assignatura a Alemanya i ja he de canviar les convalidacions i tot. O sigui, Joder. un follon, un follon. La qüestió, canviï dues assignatures, que era el que me tocava així un poc per quadrar-ho, i la meva coordinadora me diu aquesta que has posat aquí no me va bé. Ho revís i era una assignatura que li havia enviat el mes de maig i me la va fer rectificar a final de setembre. Quan jo ja era a Alemanya i aquella assignatura ja havia començat. Gestió de la WIP, una vegada més. T'ho juro. I després, això no acaba aquí. Jo fins final de setembre també no vaig estar matriculat de la universitat, perquè teòricament ho havia de fer tot per l'acadèmic, ho vaig fer, i no sé qui vaig escriure que vaig dir no m'apareixen les assignatures, o sigui, és que no me surt ni l'horari ni res. Ah, no, és que no vaig fer bé. Digue-m'ho. O Joder. sigui, és que era normal que me vaig preocupar. I no sé, o sigui, m'enviaven correus de que ara has d'avisar amb aqueix, ara has de xerrar amb aqueix altre, ara aquest t'ha de donar un paper no sé què. En fi, que va un punt que me vaig cansar, vaig agafar un pobre home que se nom Pedro Suau, perdona'm si te la vaig torrar molt, però li vaig dir, vaig escriure com un correu així, allà on li deia que o arreglaven, o me posaven en contacte amb l'ODK o el que volguessin. I en un dia vaig començar a rebre còpies de correus que s'enviaven entre ells, i ara fer això, i ara fer això altre, no sé què, i el demà rep un correu que me diu la matrícula està feta, pot pagar amb vola. Joder, és que Això és la meva anècdota així... la burocràcia de la WIP, de la WIP. O sigui, no sé si és tot en general, totes les universitats. fins que no te podes fer rucos, és que no hi ha manera. I me sap molt de greu perquè tu m'ho coneixes, sempre que se pugui anar de bones, aniré de bones. Claro, si ets un cel, tu. Però és que és tant a setembre que hi ha hagut mig any, és que han tingut mig any per revisar-ho. Que s'hi posen per gener. És que nosaltres vam haver de fer la sol·licitud, o sigui, me van acceptar a març, per març. Per març. I van fer la sol·licitud? Posa'm, jo la vaig entregar per maig, a començament de maig. Van tenir tot maig, tot juny, tot juliol, tot agost i tot setembre, 5 mesos. És que mare de Déu. Mare de Déu. Però bueno, com hem dit abans, mentre estiguem estudiant a la WIP serà la millor universitat d'Europa. Som WIP. Som WIP. L'únic dolent de la WIP és arribaries de matins a les 8. Ai.
És que jo el que més me fot és haver de despertar-me tan prest per estar una hora dins el cotxe. Tal qual. Oh! Que tu vas cap a la universitat a les 8 de matí en la música, que depenent de quan te desperta, no sé tu, jo me poso una música o una altra, Sí, sí, sí. però com sigui un d'aquests dies que te despertes, surts, veus que està mig ennigolat, i ja te poses les cançons de na Marta Luengo, te poses Cigarettes After Sex... Vamos, que tu arribes a la universitat amb poca ganes de fer De fer coses. classe. Però així com te vas acostant, que passes, per dir-ho de qualque manera, la rotonda del fan, comences a veure cotxes que s'aturen, i és com aquest meme que diu, oh shit, here we go again. Literal. Bueno, o sigui, via cintura a les 8 del matí, Lo pitjor que te pot trobar mai. I els dies que plou, encara més. bueno, és com els cargols, som. Tal qual. Un pot d'aigua i tothom de fora. Que fort. I he de fer una reivindicació, per favor. No sé si t'hi has trobat, jo m'hi he trobat i m'ha pipat molt. Via cintura, a 100 per hora. Ok, molt bé, no tens res a dir. Com si és de 80, com si és de 100. Me va bé tot. Han posat línies contínues. Sí. Venc a fer És que... un recap. O sigui, mem. Si de cap aquí a cap allà hi ha una línia discontínua, passa. Però si de cap allà a cap aquí hi ha una contínua, és que no passis. Literal. O sigui, La gent no sap conduir. no. Una nit viada, menys mal que ara hi vaig sobre baixa, i sobre baixa no hi ha tant de tràfic. No, però espera. Lo fort és quan te piten. Ah, sí. Uf. I és com, per què me pites? És que damunt Si ho has fet tu malament. se te fiquen davant a tota castanya i és que damunt tu ets el culpable. No. O sigui, en general, jo crec que via cintura treu tot lo pitjor d'una persona. Sí. Perquè allà... I no en xerrem de la sortida perquè fas universitat. Que és aquella sortida com que els cotxes se fiquen, tu surts... Hi ha dos carrils. Hi ha dos Has carrils. de ficar i has de fer un desastre. I el pitjor és, de vegades te trobes amb un Pitjor cotxe a la pa i dius, vale, frenaré un poc perquè passi, aquest frena, tots dos frenau, I ja l'he obligat, i ja està. O sigui, amb això, un 0. Però tu ara que hi vas a zero baixes, jo abans partia a les 2 Sí, per arribar a les 3. no, jo parteix que les 2:20 i me basta. Joder, jo no. O sigui, no m'ha trobat gent amb vos. Gens. Joder. Mem, Pues- també he de dir que arrib a les 3. O sigui, entre classe a les 3 i 5. Ah, 3 i 5, 3 i 10. vale, és que jo quan anava a les... Clar, és que ara vaig de matins sempre, però és que abans, pues, havia de partir a les 2, perquè si no... Ja per això, els de matins és un infern. És que és un infern anar allà. Perquè damunt també te trobes el camió que dus davant. Truquito. Truco porrenc per anar a la wipes de matins. Vinga, miedo. Sempre que pugueu, o sigui, vosaltres a ficar unes carrils a la dreta i quan se veus a la dreta normalment sols el més lento de tots, no? Truco per canviar-se el carril de l'esquerra. Posa't-se davant d'un camió. Perquè quan hi ha Mossos, els camions s'aturen i tarden més a arrencar. La idea és que en aquest espai-temps se genera... M'estic posant molt tècnica. Se genera un espai entre camió i cotxe que, clar, tu l'aprofites i ja te fiques, és increïble, ningú te pita perquè tanta sort, els camioners aquí a Mallorca almenys són bones persones, és que m'he trobat jo almenys, no te piten, no te diuen res, tot un 10. No, sí, més o bé. Però bueno, Mem, Rosa, quant de temps duim ja de podcast? És que no ho sé, he començat a fer d'això tard, digamos 30. Vale, anant bé. És que hem perdut un poc la pràctica. Sí, m'ho hem posat així. Estem ara, quasi, com si féssim una altra vegada la prova pilot del primer dia. Literal, són altres dos, tots solets. No, esperen que no se'n vagi la corrent. Mm. M'han dit que tocar fusta, si té 4 potes, dona mala sort. I no tocam el cap. Ja està. No ho sé. Això me varen dir, Trobes Què trobo? que hem de mencionar el canvi que hem fet com a persona de batxiller a començar la carrera universitària? Tu creus que has fet molt de canvi? Jo sí, jo totalment. Totalment, a més. Hombre, ja he madurat, clarament, però... No sé. Jo em vaig fet de que, o sigui, a batxiller, jo era una persona de que
arribava a casa seva, pràcticament no feia res, ho deixava tot pel darrer moment, i me trobava de vegades havent d'estudiar història d'Espanya, 20 pàgines de punts, començava a les 5 de l'hora baixa i acabava a les 3 de la matinada, fora aturar. Ara, per exemple, m'he donat compte que no puc estar estudiant més enllà de les 12 de mitjanit. Jo també. No, és que no puc. Però jo no ho he tingut mai en això. Les hores per dormir sempre han estat les hores per dormir. Jo no, jo... I al contrari, anava a fer un examen, haguent dormit 2 hores i tenia una energia aquell dia que no era normal. És que no era normal. Jo això és que mai m'ha passat. Jo dormir, sagrat. I ara m'he tornat així. M'he tornat a que, no, les meves hores de dormir no els me toquis. Sí, sí. Sí, si me donen que a les 12, pues m'aixeco a les 7. Vale. Però si me donen que a les 1, m'aixeco a les 8, saps? Sí, Què t'ho vull dir? les 7 hores no te toquin, no? Ja no són 8 hores, però almenys 7 o 6, qualque vegada. Jo, Època d'examen, 5. amb això sí que és vera que m'he donat compte que havia agafat molt el dormir, el necessit i no el me toquis. Literal. I jo no sé tu, jo som un pre-PBAU i un post-PBAU. Perquè abans de la universitat, de la universitat, de la selectivitat, jo podria estar estudiant tot el vespre. Joder. I ara, o sigui, és vera que estudia abans, no sé tu. Sí. Jo me poso a estudiar abans. Me va costar, Sí. o sigui, Jo- a base buah. d'hostis, però... Buah, jo sí, no havia estudiat mai tant com estic estudiant a la universitat. Ni de Un altre cuento que te diuen, jo me van dir a la universitat quasi no s'estudia. perquè fa el que t'agrada i tal. Feu, fora por. No és vera. No és vera. Mentirers. Jo he arribat a passar 13 hores a la biblioteca. En pla, època d'exàmens, quan no fa feina, allà, anava, sí, que vivia a Palma, anava allà a les 7:30, cafeteria, cafè, entrava a la biblioteca, que quan obrien la biblioteca, i sortia per dinar i per berenar un poc. I tancada ja tot el tancada temps. a la biblioteca. Uau. Mai he estudiat tant. Mai. O sigui, que no vol venir la moto, O sigui, en la universitat no són xistes, No. Però crec que després hi ha com una certa satisfacció. Sí, perquè dius, buah, i quan aproves totes les primeres també és Sí, sí. una satisfacció de tenc 2 setmanes lliures. Les coses com són. Mem, ara és que ara has obert un poquet un meló i l'he d'aprofitar, Has dit que fas feina a la universitat. Faig feina a la universitat. Som avui per doble. Per tant, ara vaig a la universitat al matí, estic tot el dia i sort baixa tenc classe. I què tal l'experiència de fer feina per la universitat? La veritat és que molt bé, perquè no he fet feina com a tal. Jo vaig demanar una beca. Beca Santander. I vaig dir, què és esto? Vaig apuntar-me. Perquè jo vaig dir, bueno, la meva carrera, història de l'art, vale, pues no me tirar un poc per biblioteca, arxiu, que m'interessa, no sé què. I la beca era de biblioteca i arxivística i documentació i tal. Vaig dir, no m'aprovar. Clic. Me van agafar i vaig dir, uepa, toma ja. Que bé! I pues estic a l'edifici Sant Lledó, estic a un soterrani ple d'arxius de l'any, és a dir, he mirat arxius de l'any 1995, o sigui que no tenérem nats, No, ni pensats. i l'únic que faig és eliminar documents i dir, això sí, això no, això sí i això no. O sigui, que tu tens el poder Sí. de saber... Oh, tu pots veure tot l'obra de la universitat, Idoi? Bueno, sí. Ui. Vale. Ara aquí... Però per ara l'únic que he vist ha estat factures de necessitam fotocòpies per el document de no sé què. Ai. Han comprat pipetes per el laboratori. Jo és que ara pensava que hi hauria un cotilleus aquí que faria por. No és tant. A més, a vegades hi ha qualque document de gent que ha anat d'Erasmus o factures de professors d'altres universitats que venen aquí i han pagat alguna cosa. Puc fer un poquet de cotilla. Sí. Has trobat així qualque nom que diguis jo aquesta persona la conec? No, tio. I mira que n'hi ha, Sí. N'hi ha molt bo. Veig DNIs de l'any 95 que eren super diferents, Sí? Buah,
és una passada. Però no he vist cap. O sigui, no pot treure el pla brut de segon qui. No, i em fa una il·lusió trobar qualque profe que tinc això, però és que no. Buah, seria bona. Però tots són documents de català, de filosofia, de biologia i de... filosofia ho he dit. Sí, castellà, això. Coses d'això, Sí. Bueno. No hi ha res de... Ja Clar, que- que estic en el 95 encara. Pensava veure un poc més de xitxa. Les coses com són. Jo també, m'ho esperava, però bé. I això fa de fer fins el document de dia d'avui o només de l'any 95? No, ara he fet 95, 96 i ara he de començar 97. Això, més que res per eliminar paper. Sí. I com que són factures i les factures ja quan passen un cert anys no te poden demanar res, pues... Claro. Muy bien, muy bien, muy bien, muy bien. Esto es todo, amigos. Y eso es todo, amigos. Què te pareix si passem cap a la secció especial, Rosa? Dale. Mos hem inventat una secció. Bé, l'ha inventat en Gabriel. No, mem, normalment el que fèiem era que quan venien els convidats o això, els hi fèiem aquestes preguntes un poc atípiques. És a dir, unes preguntes un poc random, o sigui, les preguntes que ningú te demanarà. O no? Sí. O sigui, Clar, no. això de l'electrodomèstic i la Ah. pregunta broncana i tot això, És xula l'electrodomèstica, la nostra... això i me va aparèixer a un Reels, imagina't. Va. Mem, avui farem dues seccions especials. Te pareix bé? Mel. Jo presentaré la primera i tu presentaràs la segona, vale? Vale. Per la primera secció, l'hem anomenada... Reble de tambors, per favor. Top 4 frases típiques que te diuen a la universitat. El que dius, O que dius a la universitat. el que sents. Exactament. Fem una cada un. Te pareix bé? Vinga. Però jo crec que en tenim un en comú. Jo és que crec que també... O sigui, Se pot dir o no? jo crec que n'hi ha una que el 90% de les universitats, de la gent que va a la universitat, la té. 99%. Mem, jo agafaré la meva xuleta. La Vale. primera segur que endivinam. Vale, jo en tenc una. Vinga. La primera la dèiem a la vegada, vale? Vale, jo la diré, eh? Vinga. 1, 2, 3. Puta Puta whip! I sí. Bueno, pues... A tots la mateixa. Bé, Gabriel, tu, tot es pot dient estimam a la whip, però no. És un amor-odio. No sé com Spoiler. dir-ho. És un triangle amorós que no surt ben parat. Mem, vaig jo i doi. Dale, Vinga, jo començaré. Jo la segona frase que així he sentit més a la whip és una cerveseta després de classe. Ojo. Aquesta frase que és un típic. Tu, és que ara acabes sort baix, I no? claro, és que ara damunt que va sobre baixa, cada dia sento aquesta frase. Una cerveseta Per quina hora acabes? a les 4:30, a les 6 i a les 7:30. Quina sort. Jo duc 4 anys i així, és el primer any que cap a les 6. I per tant sí que m'ho dona temps. I una cerveseta post-classes és obligada. Sí, però els altres anys que va a les 7 i el bar tanca a les 7 i és com que Claro. no tenim temps. Mem, quina és la teva, la segona? Jo tinc un cafè més i mos hi posam. És bona, també. Sí. És que, Anem a fer un cafè primer, exacte. O cafè sigui, primer i després mos hi mos posam. tranquil·litzam i després ja si un cat ja mos preocuparem més tard, no? Exacte. Mem, la següent que tenc jo és una que sobretot l'he desenvolupada a Erasmus, més que aquí. Però que així tot s'ha dit molt. I si m'ho votam a aquesta hora? És una pregunta un poc trampa. Jo me la fan molt, però jo sempre dic que no. Jo és que me sé malament si m'ho voto una Jo classe. també, jo també, no puc. És que- Així, i després entre classe dic és que me l'hauria d'haver votat. Dius, quina merda, això ho podríeu fer a casa nostra. Literal. Però és que no puc. Jo tinc la sensació de dir, si me la vot, dirà algo que dirà, esto entra en el examen. Literal. I no me la vot per això. Jo també, i em fa una I ràbia. després veus la gent que se l'ha votada, que se fa unes coquetes a Vall de Mossa, Exacte. i dius, ostres, Perquè van Can Joan de Saigo i au. exacte, i aquí dius,
està curt. Sí, tenc gana. Exacte. Però bueno. Bé, jo tenc putes horaris. Tal qual. També és que... Jo me sap greu, però això de no tenir classe divendres i de repente ara enguany me posen una classe divendres. Què és això? És xungo. Què és això? 3 hores. Jo d'això després faré una crítica, ja ho veuràs. Sí, sí. Però... Joder, tio, però... No, i quan te posen una classe de 10 a 11:40 i després fins les 5 no tornes a tenir classe. Una putada. O sigui, amb això sí que jo crec que s'ho podria mirar un poc més. Que faig en 5 hores a la universitat? Fora fer res. Disfruta-el de Rosa, és que Joder, ets UIP, que més vols? Som UIP? Però estic obligada a ser UIP. Joder, tio, és que... Fa una ràbia. Sí, va més de vegades no... Fa una ràbia. Començar a les 3 de Sor Baixa i acabar a les 9 de Sor Baixa. Què és això? Què és això? No és bo ni per la salut mental, ni per la UIP, ni per nosaltres. Per ningú. Jo no puc. També era mal que enguany... Bé, no, enguany tenc de 10 a 11:40 i després fins a les 5 no torno a tenir classe. Ja miràs què faig. Un cafetet i viure la vida, no? Prendre't sol. Sí. I després me diuen, jo que tenc un parell d'amics i me diuen, Rosa, com és que coneixes tanta gent? I jo, que conec, és que què he de fer? I què he de fer? És que... Què he de fer? Pues tu no xerrar amb la gent. La UIP m'ha forçat a ser així. Literal. Mira que jo no som molt social, però és que m'ho fa fer. Si no en queda d'altre, no en queda d'altre, punto. Sí. Després, la meva darrera és una frase que crec que tot estudiant ha dit. I és aquella frase que dius o que sents per fons de la classe i és un... Tu, t'estàs enterant d'algo? És que damunt... I ho diu una persona que està a la pissarra mirant així. M'he perdut. Tots els meus apunts. Aquesta tia no sap explicar. M'he perdut. I xerrar... I saps que t'has perdut en el moment que obris el WhatsApp web. Sí. Quan obris el WhatsApp web, aquí ja és... Ja l'has cagat. Digue'm el que vulguis, que jo ja pas. I normalment és per escriure un WhatsApp a un de la carrera i dir-li tu, t'estàs enterant d'algo? O per comentar. Jo comento molt el que miren els altres a les seves pantalles dels ordenadors. Men que miren, perquè jo... Per exemple, la meva classe és superaplicada. aquesta setmana s'han mirat. Tenim un fanàtic de futbol, però quan dic fanàtic és que no m'ho xerra de respús que no seguís futbol. És del Madrid. I quan se va enterar que Mbappé no renovava, bé, n'hem menjat 2 dies. No t'hi respús. I nosaltres, Futbol. nosaltres que li fugíem així un poc com podíem. Va estar un dia sencer mirant tuits de Mbappé en el Madrid, O sigui, foto, i el va posar de fons de pantalla i tot. No, una paginada. Després, en tenim un altre que cada vegada que se xerra d'un lloc del mapa, el primer que fa és cercar-lo i mirar fotos. Ja són d'aquestes. Però, o sigui, no és d'anar a mirar fotos tipus turista, és d'obrir el Google Maps, de mirar vols i després mirar les fotos. És que molt random. Clar, és que a turisme, pues, O sigui, no el m'entenc. de visitar. I després hi ha 3 persones. Un dia mirava mobles de Ikea. Una altra... Bé, les persones que miren a Chain, jo crec que això ja tothom ho sap. Sí, són d'elles, també. Jo també de vegades he mirat així un poc tontorron. És que... Però lo darrer que m'imaginava és una persona mirant Netflix a classe. Uau! En plan, en mut, o sigui, que no ho escoltassi. En subtítols. I en subtítols. Has d'estar superenganxat. Vaig dir, no te crec. Que mirava. No sé, una sèrie. Anatomia de No la Grey. vaig conèixer. Ja, si fos aquesta, miraria Anatomia de Grey. Però, i me van començar amb els que estan de vora així peguen molts colzades en plan, fa? I el pitjor és que nosaltres me van enganxar la sèrie. La professora, és que no sé ni el que me va dir. Jo estava mirant la punyetera sèrie. Jo, s'ha de dir que des de que hi ha OT,
he mirat OT. Ai, no me diguis que ets OT. Claro que som OT. OT, és que... Ui. Ja, no, a veure, el dimarts que feien reparte de temes, pues me posava el directe i de... Ho tinc com mut. No m'entenc de quin tema estan donant, però bé, ja ho miro. Però almenys estic, no? Els passe de micros, estic fent classe, però ja veig com aquell se mouen i tal, igual. I dius, salvar a Paul. No, Pol no, ja no m'agrada. És que no m'estic... O sigui, jo m'enter d'OT per del que veig a Twitter. Però sí, no, ja he estat aquests mesos enganxada a Twitter, a tope, i sí. Puc obrir un altre meló? Sí. Què trobes de la cançó que enviem a Eurovisió? Zorra. Sí. Està xula. Jo la cançó m'agrada. És El concepte d'actuació no. El concepte... Tampoc m'he mirat molt, és que jo més he mirat tot. Jo de fet m'he escoltat la cançó de Zorra i uau, que guai, i ja està. Sé que ha hagut debat per Twitter i és que a mi no m'interessa, m'interessa tot, Coneixem Twitter, sincerament. Sí. Twitter se xerra de tot, però bueno. Què te pareix, ara ja que ja m'ho estic imaginant que han passat a la darrera secció? Vinga, va. Te pareix bé? Sí. Quina és la darrera secció, Rosa? Menciona-la tu perquè aquesta té molta xitxa. 3 propostes per millorar la universitat, per en Gabriel Mesquida i na Rosa Rotjafant. Bien. La secció que necessitàveu, però no sabíeu que necessitàveu. Exacte. I direu, buah, tenen tota la raó. Sí, és que a damunt coincidireu. Són 6 propostes, 3 cada un, que... O sigui, és que cada una d'elles és millor que l'anterior. Sí. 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 Comences tu, Rosa. Vale, ja sé, la millor és la darrera, per això la deixo darrere. Lo mismo digo. Però la primera és posar una màquina de cafè de veres. Jo, que tanqui el bar i m'hagi de beure un cafè d'aigua cherry, No, o sigui, no. no he begut un cafè tan magre mai com el de la màquina, tio. Pot ser tot lo barat que vulguis. Però per Exacte. beure aigua bruta, no. És que és aigua bruta. Allò no és bevible. Jo no puc. Reivindicam màquines de cafè en condicions. Home, pots la màquina de cafè i que m'ho pugui fer jo el cafè, És bona idea, això, I més barat sortiria. literal. Au. Però bueno, la meva primera proposta és qui nassos va decidir que era bona hora posar els exàmens en divendres. O sigui, no me poses cap classe en divendres i els divendres que jo me crec que els tenc lliures examen. El que he dit abans. És que no. Quin sentit té? Ah, Ah, que no? què és això? Y después te digan, bueno, como este examen contaba dentro de hora lectiva, el lunes no hay clase. No! Els divendres que no vull fer classe, no els dilluns. És que literal. És que... Que faig un divendres a la web. Tal qual. No, es que esta asignatura la compartimos con otras clases. Que se fotin, me'n regal. És que... M'has d'espanyar un divendres. Que un dia puc anar a una biofesta o el que sigui i no hi vaig perquè tenc examen. Bé, ara m'ha sortit el geni, ara. Fa ràbia. Perdona-me, perdona-me. No tens horari en tots els anys en divendres i de repente... Au. I te diuen, sempre, surt una escapada o un planazo per els divendres que és, buah, és increïble, me fa moltíssima gana anar-hi, i dius, sí, m'apunt. I 2 dies abans dius, m'han posat examen. Jo això és la meva proposta. Jo pots la següent. Bueno, és que jo te la de sempre. El bar tanca a les 7 i ja no tinc temps de fer una cervesa per acabar les classes. Per tant, jo propos allargar una horeta, ja que sigui, el bar obert. Home, jo seria més de reduir classes, però bueno, també me va bé. També, però... Però és vera que els bars haurien d'estar un poc més. És que tanquen el 7. I el negoci que farien si estiguessin obert fins tard? Fan una doberada. Jo almenys Sorfilo, allò fan una doberada. Jo he de dir que he anat un pic mai a menjar a Ramon Llull, que crec que hi ha on estudies, no? I vaig pagar molt poc per menjar i me vaig inflar. A veure, és que, clar, jo només he anat a Ramon Llull i Sorfilo. Si vols algo ràpid, algo així, fritanga, pim, pam, trucar... Sí, mem.
A Ramon Llull està guai. Tenen menú i tal, també. Però a Sorfila, allò és menjar bo. Sí. Bo. I el menjar boníssim. També està molt bé de preu. No ho han dit, però a la web se menja bé, O sigui, tot el que és menjar, restauració i això, bien. I a més, els Sorfila són super simpàtics, també. I són I família tenim bo. Sí, són família de Francina, també. A veure, tota la raó del món. O sigui que... Però bueno. La meva segona proposta... Vinga. La meva segona proposta és organitzar una festa barra quedada barra sangriada, no sangriada, o jo li diria la colacoada. No queda gaire bé, però pensa-ho. Un dijous a vespre, després d'acabar les carreres i tot això, les classes, perdoneu-me, Ojalà. amb acabat les classes, se fa una reunió, saps, frente dels Jovellanos, que hi ha com aquella parcel·la de terra que és increïble, és Sí, immensa, que només sí. emplea per gent que va córrer. A mi Eh. mai corre tu, qualcú per allà. Sí, sí. Sí, vaig a Sant Lledó allà. Jo dues persones comptades. I mai anem al mateix temps. Però Sí, ja. allà, o sigui, fer una quedada a fer un colacao. O la cao. A un lacao. O sigui, no, és que no ho poden tenir millor. La caïto. I un lacao no fa mal a ningú. Un lacao pot desembocar després amb una cerveseta, Efectivament. un soperet així travieso i ja que per palma... Dus un pot de la cau, un pot de 43 i... Exacte. És que I ja ho tens. jo ho veig una idea... Més que res, aquesta idea és per tornar a fer un poquet la vida universitària. Vida A la universitària. web. Estaria bé. Pensa-ho. Estaria bé. Molt bé. Vinga, ja vaig per la meva darrera proposta, que crec que tothom estarà d'acord. Vull que l'Institut de Porreres faci una transferència de la recepta de mistos. Jo no he tornat a menjar un bocata tan bo mai com el de Porreres. No sé si encara ho fan. No sé si encara ho fan, però jo, el mistos de Porreres, Amén, Rosa. Amén. jo és el que més enyor de tot. És que Se me posa la pell de gallina, tio. Uau. a damunt, és que tafonines, formatge... Uau, és que era boníssim, que era Gabriel. O sigui, tu arribaves a l'institut, el de matí, I ja el comanaves. que valia €40, €60. A la principi era 40. €40. Després va pujar a euros 60. Anaves en €40, jo me'n recordo anar en la cartera teixida de monedes I te donaven i dir, el tiquet. puc comanar un mixto? I me'n record sortir del tendes pati a Correnços! la butxaca i trobar-te el paper del mixto i era com a, buah, I pensava a l'hora abans de, buah, tenc un misto que m'espera. exacte. Buah, I el pitjor era quan te l'acabaves que deies, buah, me'n menjaria una altra. sí. Que de vegades, si hi anaves i en havien sobrat, estan rebaixat de preu. Ai, eren boníssims, és que... I fos com a ressopon dels mixtos. Buah, era increïble. Ai, no me'n recordava ara d'això, Rosa. El pitjor era quan la gent te demanava perquè deies, buah, és que normal que me demanis perquè és que és el millor bocata del món. Sí, però no te'n vull però és que no donar. te'n vull donar. Oh, és que eren boníssims. Jo també vull que transferisquin la Sí, per favor. Buah, és que ara en menjaria un. M'ha fet molta T'he gola. fet goles, oh? És que damunt ara comença l'hora de dinar, eh? Ai. Res. Ho firm. És que, t'ho juro, ho firm. Hem d'anar un dia, mos colam així... Ja- Anem a dir-li a Anava uns veure un professors fanra, i la fanra. mos colam allà. Des que tenien nosaltres que eren poquets, oh? De professors? Ja, és que tot és una nova generació. Heavy. Heavy. Jo, en veritat, de vegades dic, buah, t'imagines anar a veure els professors i això, però és que ho penses i dius, és que no coneixeré ningú. Ja. Jo m'agrada més aniria a veure a Belgost. En plan, Encara és? Supos. Me la vaig trobar un dia a Campos. A Campos? Vaig anar fent les fotos per enviar a Alemanya Ah. i jo esperava un espai de petons i em diu, passa. I jo no sabia qui era. I jo pas i me pita. I dic, però no m'ha dit que passàs. O sigui, jo en aquell moment me baixa el vidre i me diu, Biel! I jo, no t'havia conegut! En aquell moment em va venir tant, Que guai. però content de que també te coneguin, saps? Després de tant d'anys. És que és això. Heavy, eh? És raro que un professor te conegui. Vaig estar, no sé, vaig sentir orgullós.
Ja és Nen, que també he de dir veu. que venia de sortir de les fotos de DNI que vaig sortir més o menys potable, eh? O sigui, Home, venia amb anaves- l'autoestima un poc puja de tot. Anaves piqueta, piquetón. Sí, anava en aquell moment. I va passar això i vaig dir, bueno, coronamos. Que guai, que guai. Jo més tinc ganes de dir-li, veu, que sàpigues que m'he ficat en la carrera que estic fent per tu. Gràcies, Bel, contigo empezó todo. Contigo empezó todo. No, però sí, I doncs està sí. guai. I la meva darrera proposta per millorar la universitat és una que pot dur molta controvèrsia, però crec que a la vegada més gent estarà d'acord amb jo. Sí, No te pareix? jo crec que sí. Crec que és la millor proposta. La meva proposta per millorar la universitat és, efectivament, tancar-la. Tots sortim guanyant. Tots. Menys els psicòlegs de Mallorca perquè prendrien feina. Tots guanyaríem. És que professors guanyarien. Alumnes guanyaríem. Societat en general guanyaria. És que no sé quin més argument he de donar. Dios. Tu què prefereixes dir? Fent cotxada per anar a la platja o fent cotxada per anar a la WIP? És que és totalment diferent. No té res a veure. No té res a veure. Una és alegria, l'altra és tristes. És que, a damunt, moltes de vegades vas a la universitat i així com arribes veus com un nígol negre i dius és que és Mordor. És que estic entrant i no ha sortit... Com estic TikTok? Sé quan entraré però és que no sé ni com sortiré tan sols. Literal. Però bueno, I ara que estan construint coses... sí, no, és un món a part. No val Jo la pena. abans anava a darrere l'edifici de Ramon Llull i així, entre descans i descans i veus la posta de sol, no sé què. I ara posen un edifici allà i és com, joder, jo tenia un puesto aquí que I ja m'ho han llevat. Tenia 10 minuts de descans per mirar la posta de sol. Mos han robat. Saps qui? Nabel Rabassona. No? No, és boníssim el vídeo de... Anàvem a tercera i mos varen robar. En el Constanci l'han mort. Se fue molt vostre. És boníssim. Ara això m'ha recordat en aquest vídeo, t'ho juro. Bé, bona gent. Oh, Això ha estat el nostre episodi de tornada. sí. Esperem que hagi estat entretengut. D'agafem-nos-ho ja un poc més en sèrio. Jo t'havia de fer preguntes i no te n'he fetes. Bé, ja els me faràs, que encara mos queda molt de programa, no te preocupis. Vale, vinga. Te pareix bé? Sí. Sí. I bé, ens despedirem amb una cançó que vaig conèixer gràcies a Rosa Jo lo tenc en bucle. i gràcies a ella també el tenc en bucle. Sí? Jo crec que des d'aquest podcast ens podem declarar ja obertament Fans. fans. Com li poden dir als fans d'aquest artista? Ui, no havia pensat mai. Marihuaners. Marijuana. No, Marijaumers. Marijaumers. Vale. Ja te diré coses podcast. Maria Jaumetes. Vinga, segueix. Perdó. Mos declaram o Maria Jaumers o Maria Jaumetes, o sigui, fans incondicionals de na Maria Jaume. I Ja és la segona cançó que en recomanam. és que, Rosa, si és el millor que hi ha, és el millor que hi ha, Si i fa punto. coses bones, pues... Se diu, ja està. Dice. I quina cançó recomanem avui? Mala via. O D'aquí poc ha de treure un disco. I ve se'n vol fest. I vés a Mova Fest. Bueno, ja m'han deixat aquí, m'han deixat caure, no? Guai, tio. Ja podeu veure qui estarà davant de tot en el concert, no? Nosaltres dos. La mente i la herenda. Toma! Bueno, ha estat un plaer i mos veiem d'aquí 2 setmanes, no? Si tot va bé. Si tot va bé. Un besito. Un besito. Ciao. Adeu.